Som la resistència independentista catalana i estàs escoltant un nou capítol des de Ràdio Adrián a la Catalunya Lliure. De vegades, les persones no volen escoltar la veritat perquè no volen que les seves il·lusions siguin destruïdes. Friedrich Nietzsche. Bona tarda, sóc en David Raventós, aquest és el capítol 88. 88 ja. No ens ho pensàvem pas quan, gràcies a la Dèlia Forrest i a la Cheryl Scott, ens hi vam posar. Seria el juny del 2017. Aquesta setmana ha estat un privilegi poder estar a Olot. Aquest programa el dediquem a la nostra gent d'Olot, en especial a la Mont i a la Vanessa, que han fet possible l'èxit de la conferència a Olot, amb una 50 de persones. Ha sortit el Garrotxí, ha vingut la televisió d'Olot a cobrir l'acte, un dia que coincidia amb altres coses que passaven a Olot, per tant, molt agraït. És un privilegi formar part d'aquest projecte. La setmana vinent tornen els directes de 9 a 10 de la nit al Facebook Live, al YouTube Live, per poder contestar les preguntes que em vulgueu fer. I també serem a Mataró. Aviat serem a Santa Coloma de Farners, a Horta, i estem patents de... Bé, ho tenim avançat ja a estar a molts altres llocs, d'acord? Per tant, com a plats forts de la setmana vinent, el directe i la conferència. A la conferència, normalment, els qui us ve de gust, us podeu apuntar després de xerrar amb nosaltres al sopar que fem. D'acord? Avui parlarem breument de la conferència a Olot. Parlarem de l'enquesta publicada al Nacional en què, en cas de celebrar-se un referèndum pactat per la independència, guanyaria per un estret marge el sí a la independència i la trampa que això suposa. Parlarem de la prohibició de la Junta Electoral Central, de la Junta Electoral Central Espanyola. Les paraules són importants. La prohibició de fer servir els termes presos polítics i exiliats a TV3. Parlarem d'una carta que sobre Jaume Alonso Cuevillas ha escrit Josep Maria Loperena, al Diari de Girona. Parlarem de Borrell i la seva setmaneta. Parlarem del Front Republicà i Fachín i Antonio Baños i aquest engany espanyol per arrossegar els independentistes a votar. Parlarem de Mireia Boya, que deixa la direcció nacional de les CUP. Parlarem de Miquel Iceta i les seves trampes. I parlarem breument de Cotarello i les llistes del Junts per Catalunya i una breu menció al Brexit. Sobre la conferència a Girona, ja ho hem dit, és un privilegi estar amb la gent del nostre país. Hem d'aconseguir trencar la censura, només ens separa això de guanyar. Entenem com tot està muntat de certa manera. Hem parlat del que parlarem, ja heu vist que no parlem molt o poc o gens de les eleccions que es fan, que són eleccions espanyoles, ni del judici, que és un judici. És una farsa, però no una farsa en el sentit que ven tot el processisme, que és una farsa perquè és molt injust contra els pobrets jutjats i que les sentències ja estan dictades. Que les sentències estiguin dictades, això és possible, però treballen tots junts i ens passen centenars d'hores del judici per TV3 per fer papilla al cervell dels catalans de bona fe que s'ho miren. Per tant, aquí no entrarem en Tácitos i Fairis i una mandra bestial i existencial. Per tant, aquí no. Avui en dia es menteix a la gent, primer, censurant les coses que no es vol que ningú senti i, per altra banda, produint tones i tones industrials de porqueria menja cervells, com el judici i la llibertat peixos pacífics i els ajuntaments que posen ampolla de Fairy o que canvien els llaços grocs per flors grogues. Això no es tracta d'entrar al llibre Guinness dels rècords com la guarderia més gran del món amb 7 milions i mig d'habitants al Principat. No es tracta d'això. Es tracta
que fa un any i mig vam votar per la independència i no som independents. I tot el que no sigui parlar d'això i de les persones, entitats i partits polítics que són culpables de que no siguem independents, i tot el que no sigui substituir-los per una força nova emergent i del poble com és Directe 68 per fer la independència, és fer el que Espanya organitza, vol que passi, ha previst i necessita que fem. Per tant, nosaltres no entrem en aquest joc. Per tant, feliços a Olot per poder compartir espai amb en Lluís Botines de la Gota Catalana, les preguntes que se'ns van fer al final i molt contents d'haver-ho fet i ho seguirem fent. Pel que fa, per seguir una mica l'ordre que hem dit, l'enquesta que publica el Nacional sobre que en cas d'un referèndum pactat guanyaria l'independentisme. A veure, aquí ho hem dit ja diverses vegades. Els catalans som víctimes. És un concepte que m'agrada poc, perquè el victimisme, les cunyetes i aquestes coses no són coses que ens ajudin. Però aquí la faig servir en el seu terme literal, víctimes, perquè hi ha algú que ens en fa ser. Són víctimes de trilerisme polític. I que ens fan anar cap aquí, després cap allà, i ens permeten una cosa no complexa. Per posar un exemple, nosaltres, com a Directe 68, farem un comunicat sobre la postura davant les eleccions espanyoles del 28 d'abril. No hauria de caldre, perquè no sé per què un partit independentista ha de parlar d'unes eleccions espanyoles després d'haver guanyat la independència fa un any i mig. Però farem un comunicat perquè gent del nostre entorn i simpatitzants ens pregunta, d'acord? Però hi ha més gent que hauria d'explicar coses. Si tinguéssim premsa se'ls ho preguntaria. Preparant el documental, que està en fase avançada, repescàvem unes declaracions de Puigdemont que deia el 2019 no hi haurà eleccions municipals espanyoles. I estem al 2019 i hi ha eleccions municipals espanyoles i els de Puigdemont s'hi presenten. En un món utòpic, Puigdemont ja no faria vida política. En un món una mica menys utòpic, un pèl més digne, Puigdemont hauria demanat disculpes per aquesta mentida. Però no demanem tant. En un món una mica menys utòpic, tots aquests mitjans de comunicació que es paguen amb impostos i que costen molts diners, algú li hauria preguntat a Puigdemont com és que va dir allò i ha incomplert. Doncs com que no vivim ni en un món utòpic ni una mica menys utòpic i tampoc vivim en un país on hi ha la dignitat mínima que els mitjans de comunicació fan la feina per la que cobren, doncs hem de ser nosaltres que li traiem els colors a Puigdemont en aquest tema. No? El tema del referèndum pactat, ho hem dit moltes vegades aquí, portem anys avisant que el pla d'Espanya és matar la independència amb un referèndum pactat. Per tant, ja estan preparant el terreny. I parlem de trilerisme polític perquè els trilers ja sabeu què són els trilers, ja sabeu com ho fan. Quan va de broma, una o dues vegades fan que un ganxo seu guanyi. Aquí ens van fer de ganxo el 9 de novembre del 2014, que vam guanyar però no va servir de res, i l'1 d'octubre del 2017, que vam guanyar però no ha servit de res. I això ens preparen, i al Nacional, un pamflet de l'unionista José Antic, denunciat per la revista Mongòlia per agafar sobres de Bárcenas, exdirector de La Vanguardia, manipulador de la meva vaga de fam, que té gent com Bernat de Déu i Enric Vila, acompanyats i amiguets del talp espanyol Joan Vives i Soler Vicenç. Aquest pamflet ens filtra això que és el cavall de Troia, és la poma enverinada, per tranquil·litzar tothom que si hi ha referèndum guanyarem. I això és portar-nos a l'escorxador nacional. No més referèndums. Qui demana referèndum no és independentista. Per tant, el Nacional no és independentista i ningú que parli de referèndum vol la independència. És que no sabem ja de quantes maneres més dir-ho. Per tant, és una trampa infame. Perquè parlar d'un referèndum pactat és burlar-se del referèndum de l'1 d'octubre. Ho hem dit altres vegades, ho vam dir a Olot i es va entendre.
Si després de 300 anys jugant la Champions, el Barça finalment guanyés la Champions a la final del Madrid i resulta que el president del Barça digués que no s'hi ha valgut i que s'hauria de tornar a repetir el partit, tots tindríem clar que és un talp i un traïdor al servei del Madrid, oi? Doncs no entenc per què en política tenim aquesta dificultat per veure les coses òbvies amb aquesta transparència. Per tant, cap referèndum més. Majoria absoluta al Parlament de Catalunya, ni tenir tots els ajuntaments, ni tenir minoria de bloqueig al Parlament espanyol, ni tenir 2 pajaritos al Parlament Europeu que cobren molts diners i us passen la mar de bé i no serveixen per... Cap d'aquestes coses porta a la independència. Per tant, espereu en breu un comunicat, no amb aquesta ironia, però sí en aquesta línia de Directe 68. Per tant, desconfieu. Parece que és una obvietat. Si qui és el fort és l'estat espanyol, per això només la via unilateral funciona. És que també a vegades és el que dèiem aquesta setmana, deia la conferència d'Olot, també era un monotòpic. Les coses que diem en aquest programa són motiu d'insult, són motiu d'insult per lo que deia Nietzsche, que la gent no vol sentir la veritat per seguir amb les seves il·lusions. Ens insulten però no pel motiu correcte. En un monotòpic, les coses que diem en aquest programa serien tan òbvies per tothom que no hauria d'existir aquest programa. I ens insultarien per fer perdre el temps de persones que ja saben el que diem i que estem dient coses tan òbvies que no valdria fer la pena aquest programa. Però, com que no és el cas, doncs l'hem de fer. Sabeu allò de Groucho Marx, jo no m'apuntaria a un club que m'acceptés com a membre. Doncs el mateix. Espanya no permetrà un referèndum que el perdés. És que és tan obvi, oi? Per tant, tot es tracta de fomentar la idea de que si hi ha un referèndum pactat el guanyarem. I no. Canviant de tema. La Junta Electoral Central Espanyola prohibeix fer servir els termes exiliats, presos polítics a TV3. I aleshores tornem a estar en aquell concepte. Si parléssim de la fase preconscient, aquella en què jo estava fins fa 5 anys, dius, ostres, hi ha una censura per parlar de presos polítics imposada per la Junta Central Espanyola. Si no tens la informació, si continues estant ubicat en aquesta trampa fal·laciosa de que has de ser unionista o processista, perquè ningú t'ha explicat que ser processista és la manera enganyada de ser unionista, perquè tu vols la independència però estàs fent el que els unionistes volen perquè no en siguem. D'acord? D'antuvi, a nivell epidèrmic, a intuïció, et poses davant de TV3 perquè és normal. Ui, censura, presos polítics, prohibició de l'assumpte electoral espanyola. I això, si no rasques més enllà, és la posició, diguem-ne, d'inèrcia, de catalanisme, diguem, bàsic. Però quan rasques una mica i saps que TV3 no és víctima de censura, sinó que és culpable de censura, si recordeu, aquells burofax que vam enviar demanant que es parlés de la meva vaga de fam, parlant de Directe 68, que van ser contestats d'una manera totalitària i censora, dient que eren conscients de la vaga de fam, però no n'havien parlat abans i no en parlarien ara tampoc. Per tant, TV3 i Catalunya Ràdio no serveixen pel càsting de fer víctimes de censura perquè són culpables de censura. De censura de fets que, a més, constitueixen terrorisme d'estat espanyol contra un independentista, amb la qual cosa TV3 i Catalunya Ràdio són culpables, còmplices, i en el seu moment hauran de donar explicacions, com a còmplices de terrorisme d'estat espanyol, de crims contra la humanitat, etc. Per tant, hi ha sobre aquesta imatge idíl·lica de TV3 com a pobretes víctimes de la Junta Electoral Central, i ja hi hem posat un primer núvol. Però és que el segon és que realment no es pot parlar de terme exiliat perquè no es reuneixen les condicions i no són presos polítics perquè no van cometre cap delicte i perquè es van entregar voluntàriament. No
O sigui, tot això és després de no haver declarat la independència. O sigui, són sabotejadors de la declaració d'independència que després tornen a casa a Espanya. Però clar, Espanya, per evitar que siguin linxats pel carrer, els ha de protegir jutjant-los. Però són els que han sabotejat la independència. Si en comptes de ser una cosa jurídica fos la Sagrada Família, Junqueras, Forcadell, Jordi Sánchez, Jordi Cuixart, tota la col·lecció, haurien anat enviats per l'estat espanyol a dinamitar la Sagrada Família i ara fan veure que el jutgen quan en realitat ho han fet seguint les seves ordres de fer falses declaracions d'independència. I a part, els termes exiliat i pres polític tenen una precisió que en el cas d'aquest no es dona. Val? Però el tercer, i el que, per tant, segon núvol sobre això, i el tercer, que ja és tremendo, és que si no fos, mireu, és que la perversió i el surrealisme és absolut. Si no fos pels suposats exiliats i presos polítics, suposats perquè no en són, que van fer dues falses declaracions d'independència abans d'uns marxar i altres entregar-se, covardament, ja seríem independents. I si fóssim independents, ja no hi hauria cap junta electoral central espanyola que tingués res a dir sobre el que diu TV3. Més que res, perquè ja no aniríem a eleccions espanyoles, que és el que ja haurien de fer els partits independentistes. Però clar, com a Catalunya només hi ha un partit independentista, que és Directe 68, tota la resta, la CUP disfressada de Front Republicà i els altres dos a cara descoberta, corren eleccions espanyoles. Per tant, hi ha ara tota la conya que si TV3 amunt i avall és un altre colabrot, és una subtrama del colabrot perquè els catalans de bona fe, però que encara no han activat la consciència, perdin hores enviant a les xarxes això i aquest diu allò i l'altre, i TV3 accepta que els periodistes no ho diguin però els tertulians i els convidats sí que ho puguin dir. Molta mandra. En un altre ordre de coses, Jaume Alonso Cuevillas. Aquest ja, jo vam dir en el seu moment que mira que anar a escollir aquest advocat quan havia tingut incidències com a president del Col·legi d'Advocats de Barcelona, ja són ganes de posar-ho fàcil als unionistes. Que ja el veiem de cap de llista a Girona perquè té segona residència que l'ella de Palafrugell, ens va fer que ho comparéssim a Calígula, que va fer cònsol al seu cavall. Però aquesta setmana hi ha un escrit de Josep Maria Loperena, advocat de drets humans. He de dir, són 5 anys molt intensos aquests i tenim experiències amb gairebé tothom. He de dir que Josep Maria Loperena no és sant de la meva devoció. Josep Maria Loperena me'l vaig trobar quan estava reclòs al segon psiquiàtric i tenia permisos per sortir a fer una volta amb la Dèlia, i amb la Dèlia ens el vam trobar a un banc del Parc de l'Espanya Industrial i el vaig comentar com havia estat segrestat i estava rebent medicació perquè havia fet una vaga de fam per la independència i per una orella li va entrar i per l'altra li va sortir. Per tant, lluny de la meva intenció fer heroi o donar infal·libilitat a les paraules de Josep Maria Loperena. D'acord? Però m'imagino que si no hi ha una querella immediata, el que diu en un diari, com és el Diari de Girona, cal entendre que és veritat. I allà, a part de parlar dels procediments oberts contra ell que no van acabar amb sentència, diu ell, gràcies a jutges propers a l'extrema dreta, que això és una cosa que hauríem de veure com es prova, com es demostra, però hi ha una que és molt més factual, que és que Jaume Alonso Cuevillas duia la bandera espanyola al canell fins que el van agafar d'advocat i ara és superindep suposadament i és cap de llista dels superindepes de Junts per Catalunya per Girona. Diguem, els que des d'aquí volem la independència de Catalunya per fer el món millor, no ens faria gràcia tampoc si això passés al Tíbet, a Nova Zelanda o a Lesotho.
però no ens doldria tant. Ara, que aquests tripijocs tan grollers passin a casa nostra és dolorós. O sigui, tu ets d'aquests que van amb la bandereta espanyola al canell i, clar, com que això no deixa de ser una comèdia tot, doncs ara fas d'advocat catalaníssim del catalaníssim Puigdemont. Això, esperem que hi haurà una querella de Jaume Alonso immediata, esperem que Jaume Alonso, que el treuen a tot arreu, algú li ho preguntarà, i Jaume Alonso té l'obligació, com a cap de llista de Junts per Catalunya, d'explicar-ho. Què passa? Home, jo no ho duia pensat, aquest programa té la frescor de que el fem amb 3 línies apuntades. Però ben pensat també té la seva lògica, no? És a dir, per defensar un suposat president independentista que se'n va sense declarar la independència, fuig, munta l'oficina a Waterloo, que és el pitjor nom que pots posar per fer això, i que quan ve un quinqui li posa la bandera espanyola al davant i aquell li fa 2 petons, doncs és normal que emparellin un fals president falsament independentista que fa 2 petons a la bandera espanyola amb un advocat que porta la bandera espanyola al canell, no? Castellà diuen Dios los cría y ellos se juntan. Per tant, però esperem aclariment de Jaume Alonso, esperem destitució com a advocat de Puigdemont i com a cap de llista de Junts per Catalunya. Alguna d'aquestes coses ha de passar. Accions contra Josep María Loperena per haver-nos mentit, com a mínim un desmentit de Jaume Alonso, o una d'aquestes 2 coses, o que sigui cessat, que Puigdemont no ho sabia, quan el va nombrar ha dit cap de llista per Girona, que no ho sabia quan el va agafar d'advocat. També diu aquest article que abans no es deia Jaume, de voler dir Jaime. Això entronca, i diria jo que per edat devia ser el despatx del seu pare, però em recordo molt vagament que a la facultat oferia la possibilitat de fer pràctiques al despatx d'un tal Jaime Alonso Cuevillas Sairol. No he buscat, intueixo que deu ser el pare de Jaume Alonso, però vaja. Si portava la bandera espanyola lligada al canell, que es fes dir Jaime no hauria d'estranyar molt. Seguim amb les... Ens sap greu, Ens agradaria molt parlar més de la Catalunya que farem, però com que la farem entre tots i com que no es tracta precisament de donar un menú tancat de com seran les coses, sinó que entre tots tombarem aquest règim i entre tots farem el sistema que ens donarem entre tots, com feien els catalans fa segles ja, abans de l'ocupació militar. Avui un unionista al meu mur que ha intentat fer-se passar per dialogant i tal, he anat al seu mur i allà parlava de xusma separata i no sé què, clar, ha quedat tan ridícul i quan marxa, entre la cua entre les cames, diu que te vaya bien el viaje i tal, que jo pensava, no, si nosaltres no anem enlloc, nosaltres estem al nostre país. Borrell, hem parlat alguna vegada de Borrell, també en parlem, però n'hem de parlar un enfocament diferent. O sigui, per fer riota de Borrell i dir, mira com va marxar d'aquella entrevista, i mira com això, i mira com el diari alemany el renya, estaríem fent processisme manipulador de la gent. No és aquest l'enfocament que hem de tenir. Us ho diu algú que creu en l'internacionalisme, que és Erasmus, que parla idiomes, que tenim relacions internacionals amb països, que ens hem informat d'altres processos per portar Catalunya a la independència. Per tant, és difícil pintar-me com algú molt tancat sobre si mateix. Però el tema de la internacionalització és una excusa que fa servir el processisme, és a dir, l'unionisme disfressat, perquè no enfoquem les coses com s'han de fer. La independència de Catalunya es fa al Parlament de Catalunya tenint 68 escons i declarant-la unilateralment. Tot el que no és això vol dir anar a Madrid, anar a Brussel·les, fer no sé què al Parlament, demanar ajuda de no sé qui, presentar-se a eleccions municipals, presentar-se a eleccions europees, presentar-se a eleccions espanyoles, tot això és fugir d'estudi.
Per tant, perquè si no es declara la independència, la posició internacional no és la rellevant. Per tant, hauríem de deixar de fer les coses al revés, i m'explicaré. El front internacional, en aquest moment, ens és contrari. I l'única intervenció, ho dic perquè quan seguiu enviant que si el judici no sé què, i les imatges de l'1 d'octubre i tot això, sense haver entès quin és el joc, és molt millor que no feu res, sisplau. Perquè només ens feu que la feina sigui més difícil. El paper del concert de l'entorn internacional és matar la independència imposant un referèndum pactat per matar la independència. Per tant, aquests falsos, aquests pretesos ridículs de Borrell només serveixen, és un actor. És un actor. És com un actor que el seu paper en aquella pel·lícula és portar-se generar un conflicte internacional. Doncs el plantejament és aquest. I tornem a estar en el mateix. Com que són tants anys de viure de victòries pírriques de si un espanyol fa el ridícul, no ens n'hem adonat que la porta de la presó ara és oberta de bat a bat. I que no és el moment d'alegrar-se de ridículs de Borrell, és el moment d'entendre per què passen les coses. I aquí el que passa és que es tracta de cometre molts ridículs internacionals perquè al final ha fet el ridícul no només a Alemanya, sinó que s'ha queixat de la carta dels 41 senadors i senadores francesos queixant-se del procés, i també l'ha liat amb Mèxic, i amb Itàlia i amb Israel. Hi havia un article d'Iu Forn també per enganyar la gent, i diria també el Nacional. És que clar, el Nacional és millor no tocar-lo, sinó... O sigui, el Nacional com TV3 només ho pots anar a llegir per saber com ens enganyen. O sigui, intentar informar-se amb TV3 o amb el Nacional és tràgic. Aquest Iu Forn diu, no, Borrell és independentista. Ajudant en la mentida, ajudant en això tan fàcil del hi-hi-ha-ha. No estem per fer hi-hi-ha-ha, que de Cifairi, que si de Borrell, que si de Tácito. No estem per això. Estem per afrontar la dura veritat de que aquells que estimàvem, les teles, l'ANC, Òmnium, tot el que estimàvem treballa pels espanyols. Llavors, això hi ha 3 maneres. Això ho guanyarem segur, perquè ja, si no van acabar amb nosaltres quan érem 3, ara que són milers, ja no acabaran. Per tant, això acabarà per la via que portem ara, que és la via difícil, amb poc suport financer i sense que cap dels traïdors hagi demanat perdó i confessat, ho guanyarem. I si alguna de les persones que ens han traït confessa que l'han enganyat o demana perdó, guanyarem més ràpid. I si a més rebéssim o trobéssim el suport financer per poder competir mínimament amb tots els mitjans que té Espanya, TV3, VilaWeb, Catalunya Ràdio, RAC1, ara, avui, tot això, doncs anirà més ràpid, però que guanyarem segur. Però hauríem de deixar d'això, perquè a vegades vas a llocs i veus gent allà fent burla de Borrell i t'entraria gran tendresa si no fos que la gent que està fent això està fent més difícil la independència. Per tant, no dediquem més temps al compte. Ja que estem fent, mira, ja que hem fet un socialista pseudocatalà, aprofitem i fem Iceta també. A veure, Iceta no és estúpid, no és imbècil. Anticatalà, sí, espanyol, sí, li podem trobar moltes coses, però no és imbècil. Iceta ha tingut 2 aportacions aquesta setmana i les 2 les hem de valorar. Una, parlant que si hi hagués independentisme al 65% que s'hauria d'acceptar, ja estem amb les trampes dels números. La independència es farà no amb el 51%, sinó amb el 50% més 1 dels vots. Si es fes per referèndum, però com que ja no farem cap referèndum, es fa amb la meitat més 1 dels diputats del Parlament de Catalunya, és a dir, 68. I ja n'hi ha prou de jugar amb els números, Iceta. I Pablo Iglesias encara ha anat més enllà i ha dit el 75%. Ara, això sembla, ho dèiem, això ve a ser com el cacau del xocolata, allò que dèiem, no? El 95%, el 90%, el 53%.
doncs ja ho tenim. Amb el Iceta amb el 65 ho veu bé, Pablo Iglesias amb el 75, potser Pedro Sánchez amb el 95 i els de Vox amb el 145%, no? Doncs no, Iceta. Però és que a part ja no anem a referèndums. Mira que tothom està en referèndums, ja està la Paluzie. La Paluzie ja sabeu que és difícil per mi ser neutral amb algú que ha col·laborat. Algú que tenies per amiga, et va intentar aturar fa 5 anys i és còmplice que et tanquen i et torturin, no enteneu que és difícil ser neutral amb ell. Esperava que algú de la seva família vindria a defensar el seu nom a Olot. Potser estaven massa enfeinats en què a la plaça que va muntar el seu besavi, a la plaça de Toros d'Olot que va muntar el seu besavi, tornin a fer corrides. Potser tenien tanta feina tramitant que això es reobri que no van trobar el temps de venir a defensar l'Elisenda. Doncs també parlant de referèndums i demanant el més del 50% de vots en unes eleccions. No, les eleccions es guanyen amb escons, Elisenda. Doncs tots jugant, i l'Elisenda també parlava de minoria de bloqueig. Veureu que és el mateix llenguatge. La presidenta de l'ANC que Iceta, o sigui, és que són el mateix equip, val? En una entrevista a VilaWeb, que també, com dèiem, millor no tocar-ho, doncs deia que si haguessin anat tots junts i que havien de fer una minoria de bloqueig, val? S'ha parlat molt a les xarxes de que els independentistes han d'anar a Madrid a fer una minoria de bloqueig, en fi. Però és que resulta, totes les coaccions, s'està fent totes les coaccions possibles perquè els independentistes vagin a votar unes eleccions espanyoles un any i mig després d'haver declarat la independència, la qual cosa és acceptar que som espanyols i que el que vam fer l'1 d'octubre era una enquesta. És que algú es pot imaginar un any i mig després de fer un referèndum per la independència i guanyar-lo, anar a votar unes eleccions generals espanyoles? És que no s'aguanta. Però és que resulta que aquest missatge dels indepes molt indepes de l'Elisenda Paluzie, presidenta de l'ANC, és el mateix missatge que Iceta, amb enfocaments diferents. Iceta diu votar un partido independentista en las elecciones generales es bloquear el Parlamento, que és el mateix motiu que ens estan dient els pseudoindependentistes. O sigui, Iceta està demanant als independentistes fent veure que li sap greu. Lamento un cop més, ja sé que hi ha molts nivells de consciència diferents sentint aquest programa. Lamento a vegades que els més avançats haguem de repetir les coses o haguem de dir coses que us puguin ofendre la intel·ligència. Ell fa veure que li sap greu, Diu, no, si votar partits independentistes és bloquejar el Parlament de Madrid, que és el mateix que ens estan dient els partits independentistes, que és el mateix que diu l'ANC per boca de l'Elisenda Paluzie. O sigui, els partits pseudoindependentistes, la pseudoindependentista ANC i el declarat unionista Iceta, tots volen que aneu a votar partits independentistes a les espanyoles. Però és igual qui voteu. Votant a les eleccions espanyoles ja estàs dient que ets espanyol. És evident. I Iceta no demana, però Iceta fa campanya pels partits processistes. Confirmant el que hem dit. O sigui, aquests us diuen que heu d'anar a votar per bloquejar el Parlament, i l'altre, en comptes de dir que segur que no bloquejaran el Parlament i tal, dir sí, ho confirma. És que és al·lucinant. Per tant, Iceta, Paluzie i els que coaccionen independentistes a que vagin a votar eleccions espanyoles a les xarxes són el mateix equip. En aquesta línia no hi entraré a fons que hauria d'entrar perquè em fa molt de fàstic. Nosaltres ja vam anticipar que Front Republicà era una estafa als independentistes. Ho sabíem ja abans de saber que el cap de llista per Barcelona era Fachín. Jo no creia que tinguessin els nassos d'anar tan lluny. O sigui, si haguessin presentat Fachín com una escissió de Podemos, no l'hagués votat ni la seva família, els que siguin aquí. Aleshores ens ho munten com que una branca de les CUP decideix presentar-se, pas-ho, és una pastanaga en 3 trossets. Primer, ens ho fan diferent. Et diuen que les CUP potser es presentaran a les eleccions. Pas 1 de l'engany a independentistes. Pas 2,
et diuen que no es presenta a les CUP. Pas 3 de l'engany, et diuen que Poble Lliure sí que es presenta. Pas 4 de l'engany, però tot muntat des del principi. El que nosaltres vivim com coses que van passant, tot forma part d'un guió. Part 4, ens diuen que hi ha una col·lisió amb Alternativa de Fachín i Partit Pirates. Pas 5, es posen a demanar avals i quan ja han fet els avals et col·loquen Fachín a dit. Ole tu! Un que deia que vol un referèndum per votar que no, ara ens ho venen com el més independentista que es pot votar. És bestial. Si ho veiéssim en una pel·lícula, diríem, quina pel·lícula més dolenta. O dirien, ostres, els d'aquest país imaginari s'ho deixen fer tot, Que fort. I diríem, no, molt mal feta la pel·lícula, això al món real no passaria. I tant que passa. Fachín, a qui vaig demanar ajuda quan vaig començar a rebre amenaces i va tallar comunicació amb la persona que intentava que poguéssim parlar. Fachín, que és un dels 70, no dels 72, però és un dels 135, que van fer comèdia amb el tema de la DUI, que va ser el principal beneficiat de la pallassada del 6 i el 7, dic pallassada amb perdó del noble art de fer de pallasso, el 6 i el 7 de setembre, que amb la seva companyeta de jocs, Àngels Martínez, que és la que retirava les banderes espanyoles dels seients, munten aquest partidet. Vol dir que ja ho tenien tot a punt, O sigui, fan aquell peripé, porten a TV3 a Fachín matí, tarda i nit, ja estaven preparant això. O sigui, tot el que ha vingut després, les falses declaracions d'independència, l'1 d'octubre, el 10, el 27, el judici, tot això ja estava al guió, el guió conjunt. I per això el van potenciar, un Fachín que no coneixia gran, la gent no el coneixia molt, el posen com a heroi i fan que es baralli amb el Coscubiela, és que és repugnant. I, per si fos poc, hi ha a VilaWeb és que també, mereix capítol a part. A VilaWeb li fan una entrevista ni més ni menys a Antonio Baños. Antonio Baños, el que va trair la veritat i la independència a la nit del 27 de setembre, dient que no havíem guanyat el plebiscit, resulta que estava aquí, a un bar de Sant Andreu, encara que l'article diu 9 barris, recollint avals. I l'entrevista és al·lucinant, perquè li diuen, aniràs tu de candidat? Diu, no ho sabem i tal. I després li diuen, posaran un independentista al costat de Fachín, és a dir, Fachín no és independentista, i 2, ja estava escollit Fachín, és a dir, el periodista sap que serà Fachín, Baños sap que serà Fachín, però enganyen a tot Catalunya a tots perquè la gent avali, perquè han de que haguessin anat a avalar Fachín. De què, Moreno? Que tampoc caldria explicar molt més, perquè una cosa que la toca Antonio Baños ni desinfectada serveix per consum humà. És a dir, que si Baños demana avals per Front Republicà, el millor que pots fer és anar-te'n a 10.000 quilòmetres de qualsevol cosa que ensumi a Front Republicà. No vull fer sang, perquè no vull fer sang, però lamento que Roger Espanyol s'hagi apuntat en aquesta farsa i aquest engany als independentistes. Un engany, si no fos que sabem que Esquerra i Junts per Catalunya no són independentistes, l'efecte directe de Front Republicà, que a part es presenta a les 4 demarcacions, només n'hi ha 4, 5 i 6 a Lleida, Girona i Tarragona. No en traurà cap Front Republicà, òbviament. El que sí que pot fer és que vots que vagin a vot republicà, alguns dels quals, o molts dels quals, haguessin anat a Esquerra i a Junts per Catalunya, no hi vagin i, per tant, hi hagi escons que vagin a Ciudadanos, PP o PSOE. No és preocupant perquè tots juguen per Espanya, però a cop visual serà que baixen els escons pseudoindependentistes. I em sembla que el Roger va de 5 o 6 per Barcelona, que no el trauran. Per tant, tot això servirà per colar gent de Podemos al Parlament, però amb samarreta independentista. Ole tu! Igual que a l'Ajuntament de Barcelona hi ha 2 unionistes, un sociata i un de Podemos en els càrrecs oïdors, Maragall i Alemany, i és que això és barra lliure de prendre'ns el pèl. És barra lliure de prendre'ns el pèl. Per tant, gran elecció. O sigui, un independentista que tingui una ressaca particularment dolenta
i cometi l'error d'anar a votar el 28 d'abril, pot triar entre Oriol Junqueras, el vicepresident del govern que va fer la falsa DUI, Jordi Sánchez, el traïdor que va rebentar la crida, com ens va dir Xirinacs, i Dante, Albano Dante Fachin. Susto o muerte, diuen en castellà, no? En fi. Passem plana. Per anar ja acabant. Mireia Boya deixa el secretariat nacional de les CUP referint-se a un, com diu ella, ho diu d'un terme així complex, un atac psicològic, seria mobbing o seria una mena d'assetjament, una agressió psicològica, una cosa així. I tornem a estar en el mateix que dèiem abans amb la Junta Electoral de TV3. A cop fred o a primer moment dius, ostres, et poses del seu costat perquè això és una cosa dura i tal. Però quan pares, el tema és tenir la serenor de parar i pensar. Quan pares dius, ostres, al tanto, que Mireia Boya és una de les 72 que van fer la falsa declaració d'independència. Per tant, és una persona que normalment, i això ho decidiran els jutges, si fem la independència l'esperen no menys de 10-15 anys a la presó. Per tant, al tanto amb entendrir-se excessivament per una de les 72 pitjors traïdores de la història de Catalunya. A més, aquesta té l'afegit... Burlar-se de nosaltres es van burlar tots 72, tots 135 en realitat. Però aquesta és una de les que té un plus de burla més gran encara, perquè va ofendre la nostra intel·ligència de la següent manera. Va declarar a Madrid, però diu que ella sí que es creia que s'havia declarat la independència. O sigui, una cosa que tots han pactat que no, resulta que ella es creia que sí, i resulta que et creus que es declara la independència i te'n vas a declarar a un tribunal espanyol. Ole tu! O sigui, se n'en fot de tothom a Catalunya. Però després hi ha una altra cosa. Els que vivim a Sant Andreu veiem com les CUP és la que més diners té per fer enganxines, cartells, ells i els seus grupuscles malèfics. I està ple de ens volem vives i tota una sèrie de reclamacions que tenen lògica en assolir la igualtat de drets entre dones i homes i dones. I això, com a concepte en brut o pur, només pot ser recolzat. El que passa és que, a part, no m'hi vull posar fort, però tinc molta certesa que Mireia Boya és còmplice de que les CUP no fes res per ajudar-me quan jo... O sigui, ella es queixa que ho ha posat en coneixement de la direcció i no han fet res. I no vull posar la mà al foc, però penso que Mireia Boya era de les 15 persones que reunides en un restaurant japonès proper a la seu central de les CUP els hi vaig expressar el meu segrest i tortures, em van dir que enviés un mail i no me'l van contestar. I les CUP són els que pitjor s'han portat. Amb mi han sigut la pitjor decepció. I diria que Mireia Boya era allà. Però Mireia Boya fa una cosa inacceptable, que és marxar sense denunciar el nom de la persona, cosa que permet, suposant que sigui cert i no una excusa, és a dir, estem parlant d'un dels 72 que van cometre la traïció a Catalunya, per tant, han de marxar del lloc del crim. Per tant, acceptant que sigui veritat el que diu, que no tenim manera de saber-ho, perquè no dient el nom és la sortida perfecta per inventar-s'ho, però acceptant que sigui veritat, és inacceptable no dir el nom. Per mínim 2 motius, 3 motius. Un, que genera dubtes sobre les persones que no són. Si això no és un engany, tots els militants masculins de les CUP han d'exigir a Mireia Boya que digui el nom. Jo no toleraria en cap cas que hi hagi una ombra de sospita sobre mi pel sol fet de ser home, que és una cosa que a vegades ja passa en entorns més generals i que no hauria de ser, perquè jo, com a militant de les CUP, he d'acceptar que hi pugui haver una sospita sobre mi perquè Mireia Boya se'n va sense dir qui és. Això és inacceptable. I si les CUP no li ho exigeix, vol dir que és una mentida més. Però clar, com que Mireia Boya és mentida tota ella, ja podria ser. Una és aquesta. La segona és... Perdó, perquè aquí n'he barrejat 2, o sigui, em queda una ja només. O sigui, el fet que hi hagi sospita sobre algú, després que no es pugui defensar la persona en qüestió. 2,
Perdó, o sigui, 2 és que pugui repetir-ho amb una altra persona. O sigui, una és que cau sospita sobre qui no ho mereix. 2 és que aquesta persona, que has de ser veritat, ho pot fer amb segones persones. Però la tercera, des del punt de vista de l'empoderament de les dones, és horrorosa. És a dir, si una dona que té poder a dins de l'ESCUP, ja se n'han encarregat de netejar la cúpula, diu, no, i no és de la cúpula, és un militant de base. O sigui, un militant de base és capaç de fer plegar algú del secretari nacional, i ni tan sols diu el nom. Però quin exemple tan horrorós estem donant? O sigui, si una dona forta, en capacitat directiva, perquè un militant li genera aquest problema, marxa d'aquesta manera, quin exemple estem donant? Quin exemple està donant Mireia Boya? Què no serà quan sigui al revés, no? Què no serà si fos un de la cúpula de l'ESCUP fent assetjament sobre una militant de base? Per tant, inacceptable, fa molt mala pinta. A més, en una carta que he vist d'ella explicant-ho, diu que en aquell moment no es va centrar en això, però tot l'esforç era fer el referèndum, un referèndum que s'han passat pel forn. És a dir, fins i tot en la carta que diu que se'n va, et surt el maleït referèndum. És que és al·lucinant. Per tant, Mireia Boya no cola. Esperem. Ja veieu que és un dia que esperem sense esperar, però mireu si n'hi ha de coses que esperem. En principi, en un país mínimament normal i on la gent no estéssim matxacades després de 3 anys de genocidi, ja esperaríem 3 coses. Que Carles Puigdemont demani perdó perquè sí que van a eleccions municipals espanyoles contrari al que va dir. 2, que Jaume Alonso Cuevillas Sayrol desmenteixi a Josep Maria Loperena i el seu article al Diari de Girona o es querelli contra ell, i que o Mireia Boya doni el nom del seu presumpte assetjador o tots els militants masculins de l'ESCUP li ho exigeixin. Ho esperem, diguem que és utòpic o és... no... Sí que estem una mica curats d'innocència, però això és el que passaria en un país, diguem-ne, normal. No parlarem de que llaços aquí, llaços allà, pancartes, fa molta mandra, perquè per tot això està fet per imbecilitzar-nos i aquí no hi entrarem. Només n'he triat una perquè m'ha caigut avui que he pensat, és tan fora això? Cottarello muntant un sidral perquè en principi li havien promès anar a l'últim de llista de Girona, que en cap cas entra, i ara s'ha enterat pel BOE que en comptes d'anar a l'últim va de primer suplent. I diu, si això fan amb els de les llistes, com pot esperar la gent que compleixin les promeses electorals? És al·lucinant. És al·lucinant que Cottarello, que ens l'han colat aquí igual que Talegón i aquesta sèrie de fauna apareguts d'últim moment que ara els han ascendit als altars processistes, que primer, que ell pensi que això és un tema d'interès i l'altre és que hi hagi diaris, o sigui, mentre censuren tot el que té a veure amb nosaltres, qualsevol borrada que té a veure amb el processisme li han de donar espai, perquè clar, com han de tenir la gent ocupada 24 hores al dia amb coses que no siguin importants, doncs així estem. Poso aquesta com a exemple només, perquè seria un no parar. Val? Només un breu tema sobre el Brexit i vull separar 2 coses. Jo encara no tinc certesa absoluta de com acabarà el Brexit, però són 2 coses diferents. El que diem de Catalunya al procés ho diem de 30 anys de conèixer-los, de 60 anys d'independentisme, de viure-ho des de dintre d'informacions directes que rebem de tot el que passa. Per tant, el procés, Catalunya, la independència, us expliquem el que està passant. Que no encaixi amb la resta d'informacions que teniu és perquè ningú més us diu la veritat. Val? Sobre el Brexit, l'únic és que els 5 anys d'investigació que portem sobre com funciona el món ens fan anticipar certes coses, però diguem que no quedarà res en entredit del que diem de Catalunya si al final el Brexit no va per on pensem. El que sí que és cert és que ja s'ha incomplert el mandat popular donat pel referèndum perquè havien d'haver marxat ja a 29 de març i ja ha passat amb la tercera derrota del pla de May. Per tant, ja s'ha incomplert la voluntat popular. Val?
Ara hi ha una reunió de la Unió Europea el dia 10, hi ha una petita pròrroga fins al dia 12 i es tracta de o Brexit dur o una pròrroga més llarga. Però la pròrroga més llarga ha de ser que hi hagi un pla important, que seria o bé segon referèndum o eleccions generals. Ens ho estan pintant molt que va cap al Brexit dur, però el que compta és al final. O sigui, el que per nosaltres és incertesa, hi ha alguna gent que mana al món que ja sap com acaba això. El que es tracta és de tenir despistat el 99% de la població mundial. Per tant, perquè per una banda et diuen que avança cap al Brexit dur, però cap a l'altra banda hi ha més de 5 milions de signatures demanant que hi hagi un segon referèndum. Per tant, veurem com acabarà. Però me'n recordo allò que semblava que petava tot a Catalunya si no hi havia president i a l'últim minut ens van colar Puigdemont. Recordem que la por és fonamental perquè després acceptis qualsevol cosa. Per tant, és fàcil. Nigel Farage ha tornat a dir que en el pitjor dels casos, si hi hagués un segon referèndum, els del no guanyarien encara per més distància. Això és estar viure en una realitat paral·lela. Primer, el líder del suposat no, acceptant ni que sigui fingint a contracor un segon referèndum. I segon, mentint, dient que el guanyaran quan està escrit, vist i canta que si hi ha un segon referèndum guanyarà quedar-se a la Unió Europea. Per tant, el Brexit fins ara avança cap al que hem dit. Nosaltres seguim pensant que avança cap a un segon referèndum que seria revocatori del primer, però segueixo mantenint que hi ha persones, la cultura del món i la intel·ligència de les quals valoro molt, que creuen que Trump està potenciant que hi hagi un Brexit dur. Jo mantenc el meu escepticisme sobre aquest cas, però com dic, el respecte profund cap a persones que el mereixen tot fa no posicionar-me del tot. Ho deixarem aquí. Ha estat un privilegi, com sempre, estar amb vosaltres. Ho disfrutem, però també és una feina, els que ens sentiu aquí, la feina del Xavi Segovia, la feina dels companys que ho escampen, animar-vos a escampar aquest programa de totes les maneres que pugueu. Això només acaba amb la victòria de Directe 68, obtenint 68 escons en unes eleccions que forçarà el poble. I no hi haurà independència de cap altra manera. Per tant, hi ha dos camins. O rendir-vos i renunciar a la independència, és a dir, seguir votant a Esquerra, Convergència disfressada de com es digui, fronts republicans podemites, costellades, calçotades, manifestacions, o fer el pas i estar en Directe 68. I no n'hi ha més. Per tant, aquí us deixem, continuem treballant, us esperem, us necessitem, veniu. Estem guanyant i guanyarem. Visca Catalunya lliure! Aquest ha estat un capítol més de la resistència independentista catalana des de Ràdio Adrián. I recorda que pots seguir-nos per les xarxes socials, tant al Facebook, al YouTube, al compte del Twitter, a l'Instagram, al Google, al Telegram i també a l'e-books. El 13 de setembre de 2009, el poble de Catalunya, amb total indiferència dels partits regionalistes, decideix organitzar una consulta popular sobre la independència. L'èxit és esclatant, 70% a favor de la independència. Espanya se sent amenaçada. Les consultes, sense partits polítics, són l'expressió de la sobirania del poble català, que Madrid no té sota control. Els partits regionalistes catalans es fan independentistes. Creen l'ANC, l'Assemblea Nacional Catalana, per agrupar l'independentisme popular de les consultes. La mentida. 11 de setembre de 2012. El poble de Catalunya es manifesta amb més de 2 milions de persones a Barcelona amb un crit únic i unànime. Independència. Els anys següents es fan 6 manifestacions milionàries més, amb el crit únic i unànime. Independència. La mentida. 9 de novembre de 2014. Els catalans són cridats a un referèndum per la independència que acaba sent una simple consulta no vinculant. Malgrat això, el resultat és un esclatant 80,91% per la independència.
27 de setembre de 2015. Les eleccions al Parlament de Catalunya es plantegen com a plebiscitàries. Els partits regionalistes, ara independentistes, guanyen les eleccions amb 72 diputats, més de la majoria absoluta, però incompleixen la promesa electoral i no fan cap declaració. 14 de febrer de 2016, mor Muriel Casals, una de les líders independentistes en circumstàncies no aclarides, en ser atropellada per una bicicleta. La Muriel exigia als 72 diputats la declaració unilateral que havien promès. 3 de maig de 2016. L'activista independentista David Reventós es declara en vaga de fam per exigir la declaració unilateral d'independència i és obligat per la força a trencar la vaga de fam. Un jutge espanyol ordena el seu tancament a un psiquiàtric on és torturat químicament durant 2 mesos. La mentida. 1 d'octubre de 2017 es convoca un altre referèndum. La policia espanyola assalta els col·legis electorals. Tanmateix, la victòria és aclaparadora amb un 90,18% pel sí a la independència. Incomprensiblement, el 10 i el 27 d'octubre de 2017, els diputats del Parlament de Catalunya responen fent 2 falses declaracions d'independència. I amb la mateixa solemnitat, el govern i jo mateix proposem que el Parlament suspengui els efectes de la declaració d'independència. El govern espanyol respon aplicant l'article 155 de la Constitució en lloc del 116, que és el que pertocaria en cas d'una declaració autèntica, i fa empresonar els líders catalans malgrat no hagin fet cap acte delictiu, perquè les declaracions són simbòliques i sense cap tipus d'efecte jurídic. Escòcia va perdre la independència amb un referèndum trampa. Ara els líders catalans, abans regionalistes i ara independentistes, demanen permís a Espanya per fer un referèndum a Catalunya, com el d'Escòcia. La mentida. El documental de la veritat.